Molt bon dia, benvinguts. Benvinguts a la jornada de dinamització d'internet social. Primer de tot agrair a tots els que heu vingut i sobretot els que veniu de lluny. Hem estat parlant a l'entrada amb molts de vosaltres. També tot l'equip tècnic, tant de l'oficina com de la direcció general, que és una mica la nostra festa major, diguem, anual. Intentem que tot surti bé i que estigueu tots còmodes. Ja veureu que hem fet un programa molt adaptat a donar respostes a projectes que estan passant al voltant de la Generalitat i que creiem que són oportunitats per vosaltres. També hem deixat un espai força gran per provocar interaccions i networking, que és una mica el que moltes vegades ens demaneu quan veniu aquí, no? I llavors intentem que això passi, no? Ara, tot just abans d'entrar, estava una mica repassant una mica l'històric de l'internet social, de la jornada de dinamització, i tot just ja fa 18 anys que vam començar aquest invent. 18 anys, si penseu, 18 anys enrere, 2006. 2006 ni existia el smartphone, va sortir el 2007. El Dropbox, que tots estem utilitzant, doncs va sortir el 2008. Facebook, diguem, va tenir l'empenta també definitiva també sobre aquests anys, 2007-2008. Han passat moltes coses. Els plantejaments que es feien llavors són molt diferents. Parlàvem, això sí, d'un mateix ítem que era la bretxa digital. La bretxa digital segueix estant totes les jornades que hem preparat, i el que sí que és cert és que la bretxa digital que parlàvem en aquell moment és molt diferent de la que parlem. Un dels temes que avui també en la presentació que després es farà de l'estudi intentem posar en evidència, no? Quan parlem de bretxa digital, en aquests moments parlem de coses diferents que parlàvem el 2005, el 2006. Llavors teníem, quan fèiem aquesta jornada, teníem un seguit de xarxes, teníem la xarxa de telecentres, teníem la xarxa de teletreball, vam engegat just llavors la xarxa de programari lliure, les biblioteques també es van incorporar a la xarxa, i va ser 2008, em sembla, que vam crear aquest paraigües de la xarxa .tic una mica per integrar tots aquests projectes amb una mateixa mirada, incorporant la xarxa Òmnia també, no? A nivell polític hem fet també tota una transició. Em sembla que hem estat, comptava, si no em perdo, per uns 8 departaments diferents, 7 secretaris. Ens hem anat adaptant cada vegada a les circumstàncies que a nivell polític, a nivell social, necessitaven les tecnologies. Crec que és un repte que ho hem pogut aconseguir amb diferents posicionaments, amb diferents pressupostos, hem pogut tirar endavant. Hem tingut també molta gent que ens ha ajudat i ha participat. Crec que els únics que quedem al principi són el Francesc i jo, em sembla que som els únics que aguantem des del primer dia. També tenim una edat, ella és menys que jo, però Déu-n'hi-do, més o menys. També tota aquesta gent que ens ha anat participant ens ha anat deixant també el seu bagatge, el seu coneixement, la seva empenta i il·lusió en el projecte que ens ha ajudat a créixer, no? Aquest any també voldria fer una esmena especial, no? Al principi d'any, a l'Arnau Serra, que em sembla que deu estar per internet, em va dir que no el cités, però ha canviat, ha millorat professionalment, i això és bona senyal, i ha canviat i està a la Generalitat, però no està amb nosaltres. I just demà, Ricard Benítez també canvia i millora, diguem, a nivell professional, però també ens deixa un forat difícil d'omplir. Tinc l'esperança, perquè ells se n'han anat dos cops i ha tornat dos cops, que la tercera també sigui possible. Però crec que
que, bueno, jo personalment el trobaré a faltar i els companys també. I, bueno, esperem que qui el pugui substituir ho faci com a mínim igual de bé que ho ha fet ell i serà difícil. Però, no. Res més, espero que la jornada sigui el màxim de profitosa possible, sempre amb la mirada aquesta que us deia, de la necessitat de trobar interaccions, de contactar amb persones com vosaltres que estan tirant endavant projectes que potser vosaltres no us atreviu fer-ho per si sols i, sobretot, penseu que aquí estem tant nosaltres com l'oficina tècnica, estem per ajudar-vos i per qualsevol problema, idea, crítica que tingueu, per això estem i intentarem acompanyar-vos. I ara ja donaré pas a les companyes. Ens vam contactar no fa gaire per un projecte que ens va semblar força interessant, sobretot per la gent com vosaltres, per la possibilitat de participar activament en això, i que és el projecte ADA. Us hem passat informació prèvia perquè també tinguéssiu el màxim de coneixement possible, però avui tenim la possibilitat de que elles, directament les responsables, ens puguin explicar una mica més en detall com funciona el programa. Tenim la Carolina Cuadrado i l'Esther Hidalgo, del Servei de Formació Professional i per la Inserció Laboral del SOC. Moltes gràcies. Gràcies. Bon dia a tothom. Bon dia. Bueno, en primer lloc, agrair-vos que ens hagueu donat avui aquest espai per presentar el nostre programa, que crec que pot ser del vostre interès. I, bueno, per emmarcar una miqueta el programa, us donarem unes pincellades, no entrarem super en detall. Després tindrem un espai, com ens han comentat, per consultes que les podeu fer aquí o, si no, després en l'espai del cafè. I us atendrem en tot el que necessiteu. Bueno, hem preparat una presentació petita, però jo crec que per donar unes pincellades del que us volem explicar avui, crec que serà suficient. Sí, és que... I se posa això. Vale. El nostre programa, el que estem portant des del SOC, ha de 2023, perquè ara fem una nova edició del programa, però és un programa que l'estem portant ja des del 2000... Bueno, finals del 21, sobretot any 22 i ara aquest any 23. Llavors, d'on ve? Primer, per marcar una miqueta d'on ve aquesta iniciativa, doncs venen dels, suposo que ja ho coneixeu, dels fons Next Generation, que van venir arran de la pandèmia, perquè es va posar de manifest que hi havia una bretxa digital important. A conseqüència de la pandèmia va aflorar tot això. I, a més, no només es vam adonar del problema que hi havia digitalment a la societat, sinó que aquest problema encara s'agravava una mica en el cas de les dones. Per això aquest programa va adreçat exclusivament a dones, a formar dones en competències digitals. Doncs, bueno, era el que estàvem explicant. Arran del Covid es va posar de manifest el que hem explicat i llavors van venir aquests fons i nosaltres, doncs, amb aquests fons vam engegar aquest programa ADA, que és una convocatòria de subvencions per formar en competències digitals. Ara, si avancem una miqueta, que és més interessant. Vale. L'objectiu que ens vam posar des d'Europa amb aquests fons era arribar, ja veieu, una xifra força agosarada, però bueno, estem una miqueta lluny d'arribar, per això també estem aquí, a veure si aconseguim entre tots intentar arribar a la xifra de 45.951 dones que s'haurien de formar en alguna d'aquestes competències o formacions de l'àmbit digital. Què tenim fins ara? Bueno, ara potser aquesta xifra ha crescut una miqueta perquè són xifres de fa un mes o així. Fins ara hem aconseguit formar 6.064 dones. Hem portat a terme dues convocatòries, la d'anticipada, que és la que vam publicar el desembre del 21, i durant l'any 2022 també vam portar una altra convocatòria que era ADA2.
Ara estem a l'escenari que encara no ha sortit publicada, però està a punt de publicar-se en els propers dies. Si no és, serà la setmana que ve, potser, segurament. I farem la tercera edició d'aquest programa. Es tracta de, bueno, ja ho veieu, són hores de formació, 40 hores. Totes les formacions que aquí oferim, que després explicarem una miqueta més en detall, són de 40 hores. Ja siguin itineraris, que també tenim itineraris, o una especialitat, sense ser itinerari, però totes són de 40 hores. I bueno, ja ho veieu, fins ara s'han portat a terme 838 cursos que corresponen a les 6.064 dones que hem aconseguit formar. Les participants han de ser dones en exclusiu. Vale? Aquí no tenim, de moment, hem fet alguna consulta al CEPE, que és qui gestiona realment aquests fons, per si hi ha cabuda d'incloure alguna participació masculina. De moment, les respostes no eren gaire clares. Aquesta convocatòria, la que traurem ara, la setmana que ve, és per dones, però s'està estudiant la possibilitat de que potser en una quarta edició, i ja última, perquè això ha d'acabar el 2025, potser tindrem possibilitats de flexibilitzar una miqueta i de que es puguin incorporar els homes. Però de moment l'escenari és per dones. La convocatòria va sortir amb aquest esperit. Aquestes dones han d'estar per participar, aquestes alumnes haurien d'estar inscrites al SOC. ¿Vale? Com a mínim, els grups classe que es formin s'ha de complir un 70% de dones que estiguin en situació d'atur. L'altre 30 pot estar destinat a dones en qualsevol altra situació. Poden ser treballadores. Les treballadores també es poden formar. Però sí que l'entitat que imparteix aquests cursos ha de respectar que almenys un 70% de les seves participants del seu grup classe siguin dones aturades. I tenim també una cosa important a explicar-vos, que és residents en municipis de menys de 30.000 habitants. Això potser genera una mica de debat, però aquests fons també van venir una miqueta per pal·liar també, sobretot es va detectar que les zones, ells deien zones rurals, no vol dir que municipis de menys de 30.000 habitants han de ser rurals, però els fons venien amb aquest eslògan, no? És per municipis de zones rurals. Bueno, són per municipis de menys de 30.000 habitants. Què passa aquí? Les dones, les alumnes, han de residir en aquest tipus de municipis petits. Les entitats no cal. Les entitats poden estar en municipis més grans, però sí que les alumnes haurien de venir d'aquests municipis. Què ens ha passat? Doncs que en alguns casos ha costat trobar per tancar grups classe d'aquests municipis petits. Què ha passat? Doncs que hem obert una mica una escletxa a que també puguin participar d'altres municipis més grans. Això també es permet en aquesta convocatòria. Ja explicarem una miqueta més en detall o si algú té algun dubte, però bueno, s'ha de declarar responsablement que no s'han pogut obtenir alumnes de municipis de menys de 30.000 i, evidentment, si alguna alumna de Barcelona, de Santa Coloma, d'on sigui, de qualsevol municipi gran, doncs també poden participar. Llavors, quines especialitats convoquem? Tenim un catàleg. Això només són les àrees i sectors de formació. Si voleu molta informació detallada de què és el que convoquem, teniu en aquest, bueno, això és un enllaç, tenim a la nostra web del SOC tota la informació i amb molt detall de totes les especialitats que convoquem. Inclús en la web del SOC, si entreu en programa ADA, perquè està com a notícia, a la primera plana ja surt ADA. Si cliqueu allà tindreu tota la informació. Les especialitats també venen acompanyades del seu programa formatiu, amb els requisits que ha de tenir la formació. Són moltes, no sé si 100, ara no sé si us ho dic de memòria, 118 crec que tenim d'especialitats. Entre elles hi ha especialitats de 40 hores, com comentaven, i itineraris formats per diverses especialitats, però que tot l'itinerari també suma 40 hores. 17 itineraris. 17 itineraris, exacte. Llavors, hi ha molta varietat. No només és, per exemple, ACTIC o competència o ofimàtica, sinó que tenim de diverses famílies. Inclús ja veieu que tenim especialitats digitals en nàutica, en el sector agrari, que és nou d'aquest any, en serveis educatius, en l'hostaleria,
Inclús aquest any, també com a novetat, també vam incloure algunes especialitats adreçades específicament per discapacitats. Mm. Això no teníem a les edicions anteriors i aquest any també les hem donat d'alta. Ho teniu, ja us ho dic, a la web del SOC estan totes les especialitats i bueno, a la convocatòria també ja estan separades tant bueno, pels àmbits o àrees i sectors i també teniu identificades les que són exclusivament per discapacitats. I nivells. I nivells, exacte. De quins nivells? Ja des del bàsic pot entrar una persona que no tingui ni idea i vulgui fer una curseta molt bàsica. L'exemple més clar és el de l'ACTIC. Tenim els cursos d'ACTIC a nivell bàsic, també oferim els de mitjà i també oferim els d'avançat. I això passa amb altres especialitats. I una cosa també important, la modalitat, com es poden impartir aquestes accions. Aquestes accions s'han d'impartir presencialment, però tenim el recurs de l'aula virtual, que nosaltres ho considerem com a presencial. L'aula virtual són sessions síncrones. Poden haver alumnes, inclús es pot donar el cas de que una entitat digui, ostres, jo faig la classe en presencial per les persones que poden venir, però si ha de venir d'un municipi de no sé on que està lluny, o pues, es pot oferir la possibilitat de retransmitir-lo en streaming també i que puguin seguir la classe en una sessió virtual, es pot fer. Vale. I important també, ara parlem una miqueta de bueno, i quines entitats poden impartir aquestes especialitats d'ADA. Bueno, són entitats que han d'estar sobretot d'alta a registre d'entitats del SOC i han d'estar homologades en les especialitats que es vulguin impartir. Tot això, abans de demanar la subvenció i abans de participar en la convocatòria, s'ha d'estar inscrit. S'ha de mirar el programa, quina especialitat volem impartir, quins són els requisits, si es compleixen. Es demana l'alta al registre. Quan ja ets una entitat formadora, llavors ja pots sol·licitar la subvenció. Llavors, què passa aquí? Que la moltes entitats, o vosaltres que sou punts TIC, direu, ostres, jo no soc una entitat de formació ni vull ser-ho. Bueno, la manera de col·laborar en el vostre cas seria a través d'una entitat que ja és una entitat de formació, però que a vegades no té ni les aules ni els mitjans per oferir, depèn de quines formacions. Llavors, què poden fer? O bé, nosaltres també acceptem o una cessió d'espais, un contracte d'arrendament, on vosaltres podeu cedir o llogar els espais. Els espais i els mitjans per impartir allà les especialitats que siguin. Aquesta és una manera també de col·laborar. Vosaltres no us heu d'acreditar res ni entrar en el registre del SOC ni ser entitat de formació, però amb aquest tipus de col·laboració amb una entitat que potser sigui d'allà d'altre, o potser l'Ajuntament són un punt TIC i l'Ajuntament sí que està acreditat. És una entitat del SOC, que tenim ajuntaments i tenim altres entitats tant públiques, privades i entitats de tot tipus. Podríeu això conveniar amb l'Ajuntament de, ostres, doncs, l'Ajuntament que sí que és una entitat vol acreditar-se en alguna d'aquestes especialitats amb els espais del punt TIC. I això es pot fer. Es dona d'alta, és l'Ajuntament qui dona d'alta aquests espais que vosaltres haureu de conveniar o cedir o qualsevol de les figures legals en les que es pugui fer aquesta cessió dels espais i el que sigui. I no sé si a grans trets, més o menys, jo crec, perquè ara la meva companya us explicarà una miqueta, perquè el més important, abans d'entrar a parlar de la convocatòria, que ara ja us explicarà, és això, aquest primer pas previ, abans de formar, abans de començar a impartir una formació i demanar-nos la subvenció, és estar d'alta en les especialitats que es vulguin impartir. El tràmit és força senzillet i ara ja us explicarà una miqueta més concretament. I si teniu algun dubte després, doncs ja ho parlem. Ja ho parlem. Vale. Pues això, si l'entitat ja està acreditada per el nostre registre d'entitats del SOC i està d'alta les especialitats que vol impartir, pues llavors hauria d'entrar al GIA, que és el nostre aplicatiu informàtic, per poder fer la sol·licitud de la convocatòria. ¿Vale? Ara, quan estem a punt de publicar la convocatòria la setmana que ve, pues ja estarà en el GIA, que és l'aplicatiu, i llavors l'entitat hauria d'accedir al GIA i demanar l'autorització per participar en aquesta convocatòria. I res, pues el primer pas seria aquest. Mecanitzar allí les dades, si no les té l'entitat, pues ha de mecanitzar les dades i entrar en l'enllaç, perdó, del GIA per accedir a la convocatòria que ja estarà oberta. Serà la convocatòria ADA 2023.
Llavors, el tema d'aquest any dels itineraris, que hem incorporat nous itineraris, sí que és important que si s'han de sol·licitar aquests itineraris que ja estan indicats com a nous, s'ha d'enviar prèviament un correu a la nostra bústia de qualificació perquè us puguem autoritzar aquests itineraris, perquè porten una complicació, una certa complicació, que no és el mateix que especialitats sueltes. Però bueno, seria només aquesta diferència amb les especialitats. I un cop està tot mecanitzat a la convocatòria, les accions que es volen demanar amb el calendari, les dates, les hores, alumnes, tot això, es tanca, es presenta la sol·licitud i després ve una segona part. ¿Vale? Aquesta seria la primera part del GIA. La segona part és que aquest formulari que acabeu de fer al GIA, que és una sol·licitud, s'ha de presentar als tràmits OBT, que, bueno, que són els tràmits que tenim a la web del SOC, ¿vale? Que és el canal empresa o EACAT. En el cas d'empreses privades s'han d'anar per canal empresa, que és OBT, i en cas d'ajuntaments, entitats locals, ho han de fer per l'EACAT, ¿vale? Que és el sistema que tenim per les entitats públiques. Pues, llavors, s'ha de presentar el tràmit per aquí, per el canal empresa o EACAT, i s'han d'aportar aquests impresos de sol·licitud, que són bastants, com veieu, perquè són declaracions que ens demanen des d'Europa, de declaracions responsables perquè conforme compliu tots els criteris de l'àmbit de la FPO, de l'àmbit digital, declaració de no causar dany significatiu, de que se diu les dades i tractament de les vostres dades, que us comprometeu a l'execució de les accions, protecció d'interessos financers, i DACIS, que són les declaracions de que no hi ha ningú conflicte d'interès, perquè tenim un aplicatiu a nivell d'Europa que comprova que tots els que participen a la convocatòria no tenim cap conflicte d'interès. I, bueno, pues, s'havien de presentar tots aquests documents que estan enllaçats en el mateix tràmit. Quan entreu al tràmit de Canal Empresa ja surten tots els documents enllaçats. I amb això, pues, ja estaria. Després, com que estarem a la taula, si teniu qualsevol dubte, a la pausa cafè, pues cap problema. Moltes gràcies. Gràcies. Des de experiència ciutadana, no? Que també ja hem col·laborat també amb elles amb alguna sessió, i crec que és molt interessant la proposta que ens fan, i sobretot des d'una visió moltes vegades oblidada, lligada a la bretxa, no? Que moltes vegades la bretxa l'acabem provocant des de la pròpia administració, i crec que són mesures interessants, sobretot si ens ofereixen l'oportunitat de participar de manera activa com ens ofereixen elles. Doncs, encantat que ens ho podeu explicar. Tenim la directora general Esther Manzano i la companya Marta Sabater, que amb mil batalles anteriors ja, intentats, ja com vulgueu. I la Marta i jo veiem que això és bastant complicat, no? Tal com estan les coses avui, doncs dèiem, bueno, per aconseguir això tenim un recorregut de millora important. Però bueno, vam dir, anem a veure com podem avançar per generar realment aquest efecte uau, que és el que volem aconseguir. Vam pensar, bueno, doncs treballarem en quatre eixos d'actuació. El primer, l'escolta activa. Escoltarem a la ciutadania, les seves necessitats, les seves percepcions, la seva satisfacció, els seus neguits quan es relaciona amb l'administració. I resulta que durant aquest temps el que hem vist és que quan la ciutadania es relaciona amb nosaltres li passa una cosa. I és que té el sentiment de frustració, insatisfacció, pors... I clar, no és realment el que volem generar. O sigui, per molt que no és el que volem generar. Tot el contrari. Doncs bé, vam dir, escolta activa. El segon eix té a veure amb l'acompanyament, de dir, bueno, estem en un moment de canvi, parlem d'aquesta societat digital, doncs anem a acompanyar a la ciutadania en tot aquest procés, no? Que no se senti sol, doncs, quan ha de relacionar-se amb l'administració. I bueno, i aquí tenim un conjunt de mesures, però sobretot és com acompanyem, com estem al costat del ciutadà. I ara segur que esteu pensant, home, si hi ha oficines que no deixen passar el ciutadà.
no és el nostre cas. Nosaltres volem acompanyar realment el ciutadà i estar al seu costat. Tot és millorable. El tercer té a veure amb l'atenció integrada. Ja sabeu, no? És que vaig començar pel canal digital, truco per telèfon. No, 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 si va començar pel canal digital, ha d'estar en el canal digital. O, bueno, vas a l'oficina. No, perquè vostè va començar això. Doncs tot això també ho volem canviar i volem que el ciutadà pugui passar d'un canal a l'altre i que no passi res. Però, a més, volem que pugui accedir a la seva informació de manera més centralitzada i no anar d'un lloc a l'altre. I el tercer té a veure amb la comunicació. Com realment parlem un llenguatge que sigui entenedor per la ciutadania, perquè la ciutadania no té per què conèixer el llenguatge administratiu que s'empra l'administració. I bueno, doncs nosaltres estem treballant en aquestes quatre línies perquè realment volem impulsar un model d'atenció ciutadana amb moltes coses, un model d'atenció ciutadana que sigui integrat, que sigui proactiu, que sigui personalitzat, que sigui àgil, sostenible, i amb aquesta visió omnicanal, des de que es dissenya el servei fins a que es presta el servei. Doncs bé, això és tot el que volem fer, però avui, ja que esteu aquí, us volem demanar la vostra ajuda, perquè ja heu vist que volem fer moltes coses i us necessitem. I us necessitem, i per això volem explicar-vos una iniciativa, bueno, dues iniciatives en les que estem treballant i que us volem donar a conèixer, perquè pensem que us podeu engrescar i podeu sumar-hi molt. I passem, bueno, aquí estic amb la Marta, que el que volem és una mica de diàleg perquè veieu de què va aquest projecte. I ens centrarem en l'eix només de l'escolta activa, o sigui, podeu respirar, que no us explicarem els quatre eixos. Només ens quedem amb l'escolta activa i aquestes dues iniciatives. I per començar a conèixer la primera, jo li preguntaria a la Marta. Marta, això dels espais d'experiència ciutadana, què és? Doncs els espais d'experiència ciutadana és una idea molt senzilla. Sembla mentida que encara no l'estem executant massivament, però la idea és preguntar a la ciutadania, no? La idea és intentar testejar serveis públics i allò que estem oferint, aquelles iniciatives, el que podem promoure, doncs buscar ciutadans i ciutadanes que ens responguin i que fem un test directe abans d'implantar-los o aquells que estan implantats ja i que veiem que tenen àrea de millora o marge de millora, que ja us dic jo, que n'hi ha uns quants que tenen marge de millora, i preguntar directament als ciutadans què en penses, no? Llavors, la idea d'aquest testatge és, bueno, és una idea molt bàsica que el que ens permet és plantejar un enfrontament com directe amb un ciutadà que s'ha d'enfrontar amb aquell tràmit, ha d'entendre aquella fitxa de tràmit, ha d'entendre com tramitar, ha d'accedir a un formulari i ha de pensar a veure una mica què em passarà després, no?, que hagi iniciat aquesta tramitació. I amb això el que estem intentant aconseguir és com una mena de condicions reals amb un testatge que els convidem a participar i llavors, doncs, aquesta a una hora de la seva vida, doncs ens donen aquest feedback. I quins són aquests espais o serveis que estem intentant presentar? Doncs justament aquells que tenen alguns problemes. Ja ho diem, els que són nous, la problema. Però els que ja estan en funcionament, ja els diem als departaments, doncs, bueno, trieu aquells serveis o tràmits que tenen problemàtiques pel tipus de consultes que ens arriben al 012, que teniu queixes, que teniu moltes interaccions amb què les persones s'atenen, van a les oficines perquè no entenen el tràmit quan reben una carta, és a dir, tot allò que veieu que hi ha indicis de que allò té un marge de millora, ja us dic. En tenim uns quants d'aquests, els departaments s'estan animant molt. Els podeu veure, si entreu a la pàgina d'experiències dels espais d'experiència ciutadana, podeu anar veient una mica el que anem fent, no? I per posar alguns exemples, doncs els primers van començar, per exemple, l'educació es va animar i va tastar el servei de preinscripció escolar, que és un servei massiu. Ara estem testejant la T-mobilitat, que hem acabat ara, que té marge de millora, ja us dic jo. Els ajuts al lloguer jove, per exemple, també els hem testejat. Amb l'agència tributària estem treballant molt perquè estan implantant molts serveis que volen adreçar directament a ciutadans quan encara hi ha un marge que s'està realitzant molt en mans de gestors i, per tant, bueno, doncs anem avançant i aquí podeu anar veient doncs, tot aquest tipus de serveis que anem testejant i va avançant. És a dir, que aquí veieu que, bueno, expliquem una mica més coses. Jo crec que aquestes unitats que volen testejar els seus serveis sempre diuen que són unitats valentes, perquè han d'estar disposades a escoltar a la ciutadania, però també a fer els canvis
perquè el servei millori. I sempre diem, això no es podrà fer d'avui per demà, però nosaltres estem allà darrere perquè sigui, no potser avui per demà, però sí per demà passat. O sigui que intentem que tot això realment es pugui posar en funcionament. Però clar, com fem tot això que ens ha dit la Marta sense els ciutadans, no? És fonamental que els ciutadans, a més, pensant en els joves, els que no són tan joves, homes, dones, més digitals, menys digitals, puguin participar. I tot això com ho aconseguim, Marta? Ai, d'aquí va ser... D'aquí, com expliquem les misèries, que estem amb la intimitat, no? Vam fer una mica de la necessitat virtut. És a dir, amb aquest contracte l'estem executant amb una empresa que ens ajuda a realitzar experts amb estatges, però resulta que no vam caure amb la idea aquesta de com captarem a les persones que haurien de passar els estatges. I llavors ens va acudir una idea. Vam dir, farem una crida a la ciutadania, no? I vam fer una campanyeta, això va ser doncs, fa un any, a finals de juliol l'any passat, i vam dir, ens inventem una campanya amb les nostres xarxes i l'eslògan ens va acudir, que era molt bonic, l'eslògan, oi que sí, que era doncs, busquem gent com tu, no? Amb la idea aquesta de que qualsevol persona pot participar en un testatge, no estem experts, no estem ningú que sàpiga res, justament busquem qualsevol perfil que justament potser s'hagi d'enfrontar un tràmit i vegi que això se li fa un món. I amb aquests perfils, doncs resulta que la gran sorpresa va ser que amb aquesta petita campanya es van començar a apuntar persones. I d'un any, doncs ja veureu, gairebé anem 1.900 persones apuntades, voluntariat, diguem-ne, directe de la ciutadania, que els diem, ens voleu ajudar a testejar tràmits i serveis de la Generalitat per millorar-los? I s'apunten. Això és increïble, no? És a dir, és com una mena de... És molt curiós, però, bueno... Doncs a més, el que esperen rebre a canvi és la millora del servei públic. O sigui que això... ens posa en una pressió ben forta. Sí, però compartim l'objectiu que volem millorar. I tenim molts perfils, però aquí és on entreu vosaltres, aquí que era la primera petició d'ajuda, no? És a dir, no sé si vosaltres amb els vostres interlocutors, amb les persones que acudeixen als vostres centres o que esteu en l'Àndia, animeu-vos, perquè què ens passa? Que tenim la típica campana de Gauss, no? És a dir, que s'apunten moltes persones, doncs el que dic jo, de classe mitja, amb capacitació digital mitjana, que tenen ganes de disposar i temps lliure, però que ens falten? Ens falten joves, per exemple, ens falta gent gran i ens falten segurament molts perfils amb baixa capacitació digital, que són els que d'alguna manera doncs els hi costa més apuntar-se, no? I tot i que en tenim, doncs asseguro que hem fet testatges a vegades, em diem, aquesta persona em diu, jo és que no tengo mòbil, no sé què, però no tengo, però puedo hacerlo igual? I pues sí, tal, intentem, busquem la manera, no? O els fem presencials, o els fem virtuals, és a dir que, però hi ha ganes, és que és increïble. I justament, que busquem són aquests perfils als quals no arribem, perquè són els que ens han de dir, això no s'entén, això no ho puc tramitar, això em costa molt, no? Això és el que ens interessa. Tot i que tenim perfils, doncs, de molts tipus, no? És a dir, que això sí que, en aquest sentit, tenim molta sort de comptar amb aquesta, no? Que sí, diem sempre. Aquesta ciutadania tan voluntariosa, la veritat. Sí. I aquí el punt de no? Què guanyem nosaltres, no? Diríem què és el que obtenim nosaltres amb aquests testatges. Home, jo crec que primer obtenim el compromís de la unitat, perquè sabeu el que ens passava? Això és una realitat, no? Nosaltres dèiem, això no acaba de funcionar molt bé, aquest tràmit, per exemple, perquè tenim, quan surt, tenim un munt de trucades al 012, perquè la gent va a les oficines i diu que no s'acaba d'entendre, perquè veiem que la gent comença a fer el tràmit online i no acaben de fer el tràmit online. O sigui que nosaltres ja teníem algunes coses identificades, però moltes vegades què passa és no és tan greu, no és tan greu. Per tant, què és el que tenim primer? El compromís de la unitat de que vol canviar. I això és fonamental per poder avançar. I a més és que la unitat és la responsable d'aquest servei públic que es posa a disposició de la ciutadania. Per tant, per una banda, aquest compromís. I per l'altra, jo dic que és el regal de que el ciutadà ve allà i explica quines són les dificultats que s'està trobant i sobretot és que inverteixen, com deia la Marta, el seu temps en estar allà. Quan dius, per exemple, has d'iniciar i s'han de llegir, no? Quan ens deien, però on trobo la informació, no? I arribaven a la fitxa de tràmit, que això ens va venir molt bé, no? Perquè... això no s'acaba d'entendre, la informació no està del tot bé estructurada i veies que realment s'anaven perdent, no? Per tant, això vam dir nosaltres directament. Modificació de la fitxa de tràmit. Estructurem la informació d'una manera diferent, que sigui més entenedora. Bueno, per tant, per una banda, aquest compromís tan i tan necessari i per l'altra, aquest regal que ens fa el ciutadà. Jo diria que és això.
Però bé, bueno, Marta, com es fan aquests testejos amb el ciutadà, que és el que traiem? Que és el que traiem? I sobretot, com s'ho passa a la ciutadania? Perquè, clar, a veure si després no volen continuar participant. Oh, s'ho passen bé, això és el més simpàtic. És a dir, perquè hi ha vegades que té mèrit, això, perquè els hi diem com a possibles. Passeu una a dir, voleu apuntar-vos o els convidem amb una carpeta? Voleu apuntar-vos a testejar el formulari 600 de l'Agència Tributària dels actes jurídics documentats? I, pues sí, bueno, no sé, sí, s'apunten. És a dir, que dius, no, és que a vegades hi ha convocatòries que no són tan atractives, no? I busquem, tampoc no és que busquem molta gent, però busquem entre 8-10 persones per testar, ja que amb això ja es diuen els experts que ja arribem. S'apunten. Llavors, us expliquem una mica aquesta metodologia que hem anat polint una mica sobre la marxa, i la idea és aquesta, no? Que el que fem és primer, hem convidat els departaments, que ens apuntin aquestes tasques, i hem seleccionat aquells que diu els que tenen més impacte, més problemes, etc. I tenir llista d'espera, Exacte, sí. O sigui que hi ha compromís per millorar. Llavors fem amb la unitat la reunió inicial de presa de requeriments, no? Els podem explicar una mica això que voleu testejar, com ho feu i tal. Sempre expliquem aquí, això sempre és una mica explicant coses, no? Però és que en aquella reunió inicial a vegades ja passen coses que dius, estan explicant-nos això, és terrorífic això que ens estan explicant. I aquest manual i aquesta pitxa de tràmit, i ens la mirem entre tots i diem, complicadet, ja, no, només quan t'ho expliquen ells, no? Dius, jo soc administració i estic intentant que m'expliquin aquest tràmit. Aquí ja comencem a preguntar una mica, que se'n faci que en diem nosaltres com d'esponja, no? Intentem entendre nosaltres, les persones que fan els testatges, com funciona allò per intentar reproduir-ho en el futur, no? I que de les condicions. Aquí també pactem el calendari més adequat, a veure doncs, si tens una data límit de que vols posar en marxa una aplicació o el que sigui, o l'entrada al servei, també negociem quan començarà aquest testatge. A partir d'aquí comencem la fase de captació dels participants. Aquesta fase sempre és una mica que dic jo, aquests gairebé 1.900 persones voluntaris, doncs bé, tenen les seves vides i captar-los dona feina. És a dir, que és veritat que és una de les parts, diguem, ja us podeu imaginar, que genera una mica més de negoci, no?, per part nostra. Bueno, però Marta, és que no és fàcil. No. Escolta, quan li dius a algú, el dia 7 a les 12 del migdia, per posar un exemple, a les 9, ja intentem acotar, però clar que tenim les nostres vides, o estic a la feina, però hi ha gent que ha canviat el torn de la seva feina per venir a testejar serveis. O sigui que, sí, clar, sí. No és fàcil. Això ens ho hem trobat de veritat, eh? Els oferim un calendari. És a dir, quan ens diuen sí, vull participar, primer ens diem sí, quiero, no? Perquè ells ens han triat amb aquest formulari que ens apunten per fer ser voluntari, que us animo tots a emplenar i apuntar-vos com a voluntaris. Això ja no cal dir-ho. Però t'apuntes i dius quines preferències tinc, si vols fer els testatges virtuals o presencials, quins temes t'interessen més, i amb això et convidem. La carta. Pepita, vols fer aquell testatge de l'Agència Tributària i tal? Diuen, sí. Bueno, llavors te passem un calendari opcional i amb aquella gamma, diguem-ne, de temps que tenim, tries. A partir d'aquí, nosaltres hem estat preparant el testatge, no? Intentem reproduir al màxim les condicions en què es trobarà aquella persona quan s'enfronta amb aquell tràmit. Doncs hem d'aconseguir a vegades una versió de preproducció, una versió, un formulari que funcioni, si no està actiu el tràmit, etc etc. Tot això s'ha cuinat, no? I aquí, finalment, també el que fem és què voleu preguntar a la unitat? I això també és una fase que és interessant, perquè moltes vegades el que es vol preguntar, bueno, doncs pot ser molt ampli. És a dir, en principi sempre fem com una primera fase de caracterització del perfil, de quina persona ens tenim al davant, quin és el tipus de persona que està testejant. I després també, quines són les condicions del testatge, que estem entens la informació, com arribes, no? Sempre hi ha aquesta part de com arribo a gestionar això, no? És com he trobat, quines pàgines on he buscat, què he posat a Google, què trobo, com arribo. Llavors, tot el que hi ha a la fitxa de tràmit, comprenc, diguem-ne, el que he de fer, tota aquesta part informacional estàs fent les preguntes, què entens aquí, ho entens, això, el manual te'l llegiries, aquest vídeo que t'han posat, el miraries, ui, no, això mai de la vida. Bueno, doncs això ens passa, no? És a dir, que intentem pactar aquest guió. I després, fins on arribem, no? La part final d'intentar reproduir el tràmit, i a vegades els diem al final, bueno, voleu preguntar alguna cosa més? I aquí sempre és veritat que hi ha moltes pors, perquè ens diuen, bueno, és que la idea és que jo testejo el tràmit, no el resultat. Això són coses diferents. És a dir, vull testejar si és fàcil demanar una subvenció, no necessàriament vull testejar si estàs content o no amb el resultat que et passarà. És a dir, això amb les preinscripcions escolars ens passaves. Testegem la preinscripció escolar, no si estàs content si el nen te toca un centre o un altre. Bueno, aquesta part és interessant. Validem el guió, perquè no ens sortirem a tothom se li fa el mateix guió, i llavors comencem els testatges amb el que diem, amb aquesta fase. Busquem aquestes 10 persones, 8-10 màxim,
que ens facin els testatges i aquí es cuina tot això, s'apunten, hi ha una persona amb càmera oculta que està apuntant, a principi és una sensació d'intimitat, els fem molt virtuals perquè és més fàcil trobar agendes, però quan hi ha persones amb baixa capacitació digital també els desplacem i busquem espais físics per trobar-los. Per exemple, vam testejar el bo social tèrmic, per exemple, i els vam fer presencials, amb la seu, per exemple, de l'Escola d'Administració Pública. Tot això es buida, es cuina i es pica en un format d'informe final que cada vegada ens agrada més, no? Que l'estem testejant on s'apunta tot això que ha aparegut. Hi ha un apartat també que m'he inclòs ara d'indicadors, també, de dir com vaig amb el rànquing, no? Al final hem fet com una espècie de graelletes molt petites de dir, per exemple, el llenguatge. Com vas del llenguatge? D'una escala del 0 al 4, doncs el teu, bueno, està als 1, a l'1, perquè tothom s'ha encallat amb el llenguatge, no entenien la terminologia, no entenien res, o estàs molt bé. Hi ha diferents paràmetres que també els intentem objectivar a banda del que surt amb el testatge. Hi ha un apartat final també de recomanacions. El prioritari que ens han demanat seria canviar aquestes quatre coses, no? Aquí hi hauria el punt de l'informe. Finalment, això ho comuniquem a la unitat, li lliurem a l'informe, els participants els diem, evidentment no els enviem a l'informe, però els diem més o menys el que ha sortit, moltes gràcies per participar, han sortit aquestes cosetes a millorar. Cosetes? En general, també els hi aclarim quan fem el testatge que això, com dèiem, no serà immediat, no? La idea de les... però bueno, que està millorant. I finalment també farem un seguiment als 6 mesos i preguntem, escolteu, unitat, ja que hem gastat aquest cartutxo, com diem, doncs què heu canviat, no? Perquè la idea és que no haguem fet tot això en base, sinó que senzillament cal canviar coses. I estan canviant coses, no? Per exemple, som molt contents amb el bo social tèrmic, per exemple, doncs que les vam testejar fa no res i ens havien donat una volta a tot el tràmit, és a dir, que bueno, la resposta de les unitats també està estan molt implicats, bona. Estan implicats. Però sí que és cert que, o sigui, surten cosetes, però una de les coses que van decidir era que la unitat no estigués en el testeig, no? Perquè si no, què tendim tots? A explicar-nos el per què les coses estan d'una determinada manera. No, ha de ser lliure. Que el ciutadà, com si estigués a casa seva i realment veiem a què s'enfronta, no? I això va ser clau també, no? Sí, pel bon funcionament. Sí. No intervinguem. La no intervenció és fonamental. Hi ha un element que al final, o sigui, jo recordo quan he estat en algú, no? Però quins són els principals elements que ens estan reclamant els ciutadans, no? Què és el que surt d'aquestes tejos? Bé, el primer, ja us explicarem que tindrà la solució ja, però el primer és que parlem raro, no ens entenen, no entenen ni el que està escrit, no entenen les fitxes de tràmit, no entenen les instruccions, no entenen els formularis, és a dir, el llenguatge és la principal barrera, aquesta és la principal que està sortint a tots els testatges i és terrorífic, no? Perquè d'alguna manera te'n dones compte, un minut, ara adéu. Ui, un minut? Perdó, ens hem vingut... Ah, no, doncs hem de posar el turbo ja. Sí, vinga. Doncs res, a veure. Però deixa que digui que jo volia dir que això que està explicant la Marta, la comunicació, que realment, o sigui, és molt més important del que ens imaginem. O sigui, qui de nosaltres no ha rebut una notificació a casa i pensa, m'ho han donat, no m'ho han donat, què he de fer, què no he de fer, i comences a trucar a la gent que coneixes per veure si fa la mateixa interpretació que tu. Perquè el primer és aquesta sensació, no?, de neguit, he rebut una carta, no?, i que no sigui dissent d'allà, no?, perquè quan l'obres, dius, mare meva, què està passant aquí? Doncs bé, dit això, estem treballant en el projecte de comunicació clara perquè s'entengui que quan reben una comunicació vegin icones i moltes coses, o sigui, que sigui més visual, no?, allò... un correu, doncs una bústia al costat, pots adjuntar documentació, el clic que ens trobem, totes aquestes coses que també estiguin i estem millorant les fitxes de tràmit. Bueno, tenim un minut per explicar l'altra part. O sigui, ja veieu que ens ha apassionat, expliquem la següent iniciativa. I nosaltres vam dir, està molt bé fer tot això i escoltar la ciutadania i el compromís de que les coses canvin, però necessitem que la ciutadania coneixi a l'ABC de la relació amb l'administració. Per exemple, què és això de l'IDCAT, com m'he d'identificar, què és l'àrea privada i què he d'entrar i què puc fer a l'àrea privada, etc. Per tant, van dir, farem els tallers d'aprenentatge. I aquí us necessitem també. Doncs bé, en els tallers, què hem fet fins ara? Bueno, hem vist moltes coses. Que malgrat nosaltres deien que siguin presencials arreu del territori i ens hem anat al territori, però ens hem sentit molt sols. Perquè la gent s'apunta i això de la presencialitat, després hi ha gent que no ve,
Doncs bueno, molts tallers també ja els estem fent online, que sí que s'apunten. Hem fet 29 tallers, ja hem fet, eh? I dos que tenim en curs. S'han format, diguéssim, gairebé 600 persones que a més ja surten amb el seu IDeCAT mòbil d'aquestes formacions i la satisfacció és gairebé de 5. Tenim recorregut de millora, per suposat, però la gent surt satisfeta, sobretot perquè es porta l'IDeCAT ja a casa. O sigui que és fonamental. I la idea seria aquesta, de que si ens ajudeu, no? Us convidem a participar, però arribem a la xarxa que arribem, a les persones que s'apunten, però això us ho direm després, oi que sí, Ricard? Per aquí, us ho direm després formalment, però venim a fer com l'anunci amb aquesta sessió, de que podríem fer una sessió de formació de formadors, oferim-vos el nostre material, que és molt fàcil, és un material molt bàsic, que es realitza en mitja horeta a la sessió, tenim també una llista de les preguntes freqüents que ens apareixen, i per tant us convidaríem a, bueno, si voleu un grup de 10, màxim 15 persones, doncs ens apuntaríem i us faríem una sessió de formadors perquè vosaltres poguéssiu utilitzar aquest material i difondre'l amb els vostres col·lectius. Si us animeu, ja ho sabeu, us convidarem a després amb un objectiu a aquesta xarxa que tenim perquè ens doneu resposta, i si us apunteu tots ja en farem més, és a dir, que començaríem per aquest, no hi hauria problema. Però bueno, és una cosa molt fàcil, en mitja horeta les persones surten pim-pam formades i amb el seu IDeCAT, per tant, és com la porta d'entrada. I si hi ha més tallers, doncs ja els anirem fent. Només dir-vos que jo estic ja sentint que això serà l'inici d'una amistat molt maca. Moltes gràcies.